Són, amb la dreta són talons però a l'aire, eh? Són heel pumps, o sigui que marco taló a l'aire, un, dos, i un coaster amb la dreta. Coaster step. Amb l'esquerra ja són kicks. Kick davant, kick costat i coaster esquerra. Coaster step. Marco punta a la dreta, amb la dreta, giro quart de volta a la dreta fent un kick i un coaster dreta. Coaster step. Amb l'esquerra, un stomp davant, i amb la dreta, que ens queda enrere, fem dos. Un, dos. Mitja volta a la dreta, aixecant genoll. Hitch. Avanço davant, dreta, esquerra, i ara obrim. I obrim sincopat i pas davant. La volta és pas, mitja esquerra, mitja més, a l'esquerra més un quart. La dreta, creuem, obrim i sailor modificat. Sailor amb swipe dreta, swipe esquerra, swipe dreta. Quart a l'esquerra amb un pas amb l'esquerra, escafa amb la dreta per poder començar els talons a l'aire. Vale? El tema dels stomps aquests, quan faig el kick, coaster step i stomp davant amb l'esquerra, vale? L'estomp davant amb l'esquerra, quan ho fem amb la dreta, és l'opció de la guitarra. Vale? Quan fem un, dos, vale? Rasquem la guitarra, mitja, pas, pas. També es pot fer a l'estomp saltironant, estomp i guitarra, guitarra, mitja, avanço, avanço. Sí? Igual que en el swipe, hi ha un moment de la cançó que ens parla de la pick-up, d'acord? Doncs amb la pick-up, doncs estem fent el volant, qui vulgui, quart amb el braç dret, vale? Escaf, vale? La pick-up, jo vaig amb la pick-up, si veureu amb el braç a la finestra i tot, no? Heel pumps, pumps, set, vuit, taló dret a l'aire, coaster, step, kick, costat, coaster, step, marco punta, quart, coaster, step, stomp, guitarra, guitarra, mitja, pas, pas, i obrim davant, pas, mitja, mitja, un quart, creuem, obrim, sailor amb swipe dreta, swipe esquerra, swipe dreta, un quart, i escap, heel, heel. Ok? Comptant seccions de 8, comencem amb talons a l'aire, peu dret, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, mitja, 8, 1, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7, 8, creu, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 9, 10, 11 i 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 i 19 i 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27 i 28, 29, 30, 31, 32. Peu dret, dos talons, venim de l'escaf, 7, 8, taló dret a l'aire amb coaster step, kick esquerra, kick costat, coaster step, taig dreta, quart kick, coaster step, stomp, guitarra, guitarra, mitja, davant pas, pas i obrim i davant. Giro, mitja, mitja, un quart, creuem davant. Obrim, sailor amb swipe, swipe, swipe. Quart, escap, preparats per talons a l'aire. Tercera paret, dos talons peu dret a l'aire. Heel pumps, set, vuit, heel, heel, coaster, kick, kick, coaster, touch, kick, coaster, stomp, un, dos, mitja, pas, pas i obrim en croc, pas, mitja, mitja, quart, creuem, obrim, sailor, swipe, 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 quart, escap, començaria el ball. Ok, aquesta paret, dos talons dreta, set, vuit, taló a l'aire amb coaster step, kick esquerra, kick costat, coaster step, giro a la dreta amb un quart, coaster step, stomp, i un, dos, mitja, pas, pas, obrim, davant, mitja, i mitja, quart, creuem, obro, sailor, swipe, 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 quart, escaf, i començaria l'aire, peu dret, set, vuit, dret, dret, coaster step, kick esquerra, kick costat, coaster step, giro quart a la dreta, amb coaster step, stomp, un, dos, mitja, pas, pas, obrim, davant, mitja, i mitja, quart, creuem, obrim, sailor, dreta, esquerra, dreta, quart, començo ball, taló, a l'aire, en coaster, kick costat i coaster, giro, touch, kick, dreta, coaster, stomp, pluto, pluto, pas, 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 obrim, davant, giro, mitja, mitja, quart, creuem, obrim, sailor, swipe, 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 quart, començo, taló, taló, coaster, step, kick, kick,
coaster step, punta en coaster step, stop, i un, dos, giro, pas, pas, obrim, davant, pas, mitja, mitja, quart, creuem, obrim, sailor, swipe, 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 quart, començo, un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit, un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set, vuit, un, dos i tres i quatre, cinc, sis, set, vuit, un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set, vuit. Dotzena paret, l'estem fent aquí, a les 9, i acaba aquí, el ball. Eh? Quan acabi aquí el ball, doncs estem fent els swipes. Swipe, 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 quart, escaf. Sí? Aquí què hem de fer? Tal com tenim la dreta alçada amb l'escaf, creuem per davant, girem a l'esquerra 3 quarts de volta a l'esquerra, deixant el pes davant, comença el ball. Talons a l'aire en aquesta paret, ja fins al final. Vale? És escaf i és 1, 2, 3, 4 temps, començo el ball. Anem a fer la paret on te toca, dotzena a les 9, més el tac de 4 temps. Som-hi, talons a l'aire, 7, 8, taló, taló, coaster esquerra, kick costat i coaster, touch kick quart, coaster, estom, yo, yo, mitja, pas, pas, obrim davant, pas, mitja, mitja, quart, creuem costat, sailor, i un, dos, tres, atenció al tac, creuem, girem, volta i comença el ball. Al final del ball també l'estem fent el swipe aquí per acabar el quart de volta aquí, per això el tac es fa la dotzena i acaba amb tres quarts aquí. Vale? Perquè després ens quadra el final aquí amb escaf. Farem simplement estom davant amb la dreta. O sigui, estem fent al final el swipe, swipe, swipe. Quart, escaf i estom. I ens quadra el ball. Ja. Començo. Coaster step, kick, kick, coaster step, touch, kick, coaster step, jump, mitja, obrim, creuem, mitja, mitja, quart, creuem, obrim, sailor. Un quart, obrim, un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set i vuit, va, kick, coaster step, stop, mitja, obrim davant, va, mitja, mitja, quart, creuem, obrim, sailor. Oh, som-hi! 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, som-hi, talons, antics, guitarra, coaster, stomp, mitja, pas, pas, obrim davant, va, mitja, mitja, 4, web, sailor, som-hi! Sí,
tears, the first loves, the breakups, families, friends, the fights and the makeups, home team, home runs, fourth quarter comebacks. We all know that. Creuem, girem, i comença. Honky Tonk Way!